Ara mentre baixàvem cap aquí, parlàvem amb el Sergi Sol, que m'acompanyava, una mica de tot plegat, i pensava que potser una manera útil de començar és fent una reflexió també de caràcter històric, ja que molt sobre història em sembla que potser és oportú. Ara estem acostumats molt a sentir parlar de crisi, de la crisi econòmica, etc. De fet, fa uns quants anys que en sentim parlar. Sentim parlar de crisi i sentim parlar de les possibles sortides de la crisi. Els que sigueu d'econòmiques, si és que n'hi ha algun, i si no, no passa res, diguem-ne, els que sigueu d'econòmiques, i els que no, no passa res, potser heu sentit parlar dels possibles models de sortida de la crisi. Es refereixen, en aquest cas, a models estrictament matemàtics. I, per exemple, es parla si la sortida serà en forma de U, o serà en forma de V baixa, o serà en forma d'una L amb una pota baixa que s'allargarà de forma indefinida. Quan parlem de la crisi, parlem també del conjunt del món. Sí? Ens agrada mirar el conjunt del món. Constatem que hi ha països que no estan en crisi, que hi ha països que estan creixent i que no han deixat de créixer en cap moment dels anys de la crisi. De fet, la crisi es concentra en el món occidental i en forma particular en alguns països del món occidental, per exemple, en els països del sud d'Europa. De fet, la supremacia occidental, la primacia occidental en el món econòmic, és un fenomen històricament recent. Comença al segle XVIII, dura el segle XVIII, XIX, XX, i hi ha la possibilitat, no ho sabem, però hi ha la possibilitat de que, de fet, qui en surti guanyador d'aquesta situació que vivim actualment en el segle XXI, siguin una altra vegada qui en va ser el guanyador tradicional durant segles i segles, i per tant que tornin a ser la Xina i l'Índia, i no pas Europa Occidental, qui recuperi la primacia econòmica del món. Si aquest fos el cas, que no ho sabem, de fet no ho sap ningú, si aquest fos el cas, hi hauria moltes preguntes que potser aleshores ja estarien respostes, però que ara és legítim que ens plantegem. Com ens hem d'enfrontar a aquesta crisi? Quines eines necessitem per enfrontar-nos a aquesta crisi? Per què aquesta crisi afecta més els països del sud d'Europa que el conjunt de la Unió Europea? Si ho mirem des d'aquesta perspectiva, d'una perspectiva d'utilitat, diguem-ne, segurament una de les conclusions a les quals arribem és que, atès que estem davant d'un panorama molt difícil, que estem davant d'un panorama que té un punt d'excepcional, que davant nostre hi ha amenaces molt rellevants, que no tenim la certesa de poder superar en l'àmbit econòmic, en l'àmbit social, no tenim aquesta certesa. Necessitem les millors eines possibles al nostre abast. I les millors eines possibles, aquí i a tot arreu del món, les millors eines possibles són les eines d'un estat. De fet, no hi ha cap estat que renunciï a ser estat pensant que les eines d'un estat no li són útils. Si hi ha algun fenomen polític que caracteritza la contemporaneïtat, i en especial al segle XX i principis del segle XXI, si hi ha un fenomen polític que ho caracteritza, és el fet que els pobles esdevenen estats. Les ciències humanes i socials són ciències carregades d'excepcions, perquè és molt difícil explicar amb una sola llei, és molt difícil explicar amb una sola fórmula matemàtica el comportament de milions d'éssers humans, perquè els éssers humans tendeixen a ser una mica més complexes que els protons, els neutrons o els electrons que els formen. Quan en les ciències humanes i socials ens trobem davant d'un fenomen, d'un episodi, d'un model que no té cap excepció, ens crida molt l'atenció. És molt significatiu. I el fet que en la conversió de les nacions en estats, el fet que una nació, que una societat, que un poble esdevingui un estat, no tingui cap excepció en el sentit que algú se n'hagi impedit per tornar enrere, és significatiu. No és habitual. Aquesta mena de consensos universals no són habituals. I per tant, quan es donen, ens criden l'atenció. Deu ser per alguna cosa. Nosaltres volem les millors eines possibles posades al servei de la nostra societat, posades al servei dels nostres conciutadans. No voldríem en cap cas que els nostres conciutadans tinguin menys eines de les que necessiten i de les que serien òptimes per ells.
volem que les tinguin totes, que tinguin les millors. I aquesta és una de les múltiples raons per les quals alguns de nosaltres som independentistes. Volem un estat. Volem un estat que estigui disposat a compartir la seva estatalitat, la seva condició d'estat, amb d'altres estats del món, del tot. I tant. De fet, no només som independentistes, no només estem a favor de construir un estat per la nostra societat, sinó que, a més, som els europeistes més convençuts. Jo, que he sigut un d'aquests diputats d'Esquerra Republicana al Parlament Europeu, he format part, com tots els altres companys meus, del grup verd, que és el grup més europeista de tots els grups del Parlament Europeu. Per tant, nosaltres som independentistes? Sí, del tot. Volem un estat? Sí, del tot. Perquè estem convençuts que un estat disposa de les millors eines possibles per ajudar els nostres conciutadans. I al mateix temps estem disposats i estaríem encantats de compartir algunes de les eines pròpies d'aquest estat amb el conjunt d'estats o amb el màxim conjunt d'estats d'Europa possible, perquè estem convençuts que algunes d'aquestes eines el millor que podem fer és compartir-les. Però compartir-les amb algú que ens consideri un igual. Almenys un igual en l'àmbit del dret, en l'àmbit de les llibertats, en l'àmbit dels nostres drets polítics i socials, dels nostres drets civils. No volem compartir amb qui no ens tracta com un igual, perquè quan comparteixes amb alguna cosa amb algú que no et tracta com un igual, que et tracta com un inferior, no estàs compartint, sinó que t'estan prenent. Com volem arribar a la independència? Com volem construir aquest estat? El volem construir democràticament. Perquè per sobre d'altres consideracions som demòcrates. Som moltes coses, sí, però per sobre de gairebé qualsevol altra consideració som demòcrates. Per tant, estem segurs que el subjecte polític és la ciutadania i que és la societat de cada un d'aquests territoris la que ha de decidir el seu propi futur. Aquesta és una qüestió delicada, complexa i apassionant, que és determinar l'àmbit de sobirania. És a dir, que la sobirania correspon als ciutadans genera molt consens en el món occidental. Ningú s'atreveix a discutir-ho. L'altra qüestió és a quants ciutadans? Els ciutadans de quin territori? Quin és l'àmbit de sobirania? Quin és l'àmbit en el qual els ciutadans prenen la decisió? L'àmbit de sobirania el determina, segons el dret internacional i segons la jurisprudència acumulada a la Cort Internacional de Justícia de la Haia, els propis ciutadans de cada territori. I quan els ciutadans d'un territori, la majoria dels ciutadans d'un territori, decideixen constituir-se ells en un àmbit de sobirania, i per tant que sigui la majoria dintre d'aquell àmbit la que determini el futur d'aquella societat, encara que sigui una part d'un estat preexistent, hi tenen tot el dret. Això és el que diu el dret internacional i el que diu la jurisprudència acumulada a la Cort Internacional de Justícia de la Haia. I nosaltres volem exercir aquest dret, emparats en què? Emparats, si pot ser, en el dret espanyol. I per tant, encantats de que hi hagi un referèndum amb l'acord de l'estat espanyol. Encantats. On està el problema? No és que nosaltres no el vulguem acordar, sinó que ells ja ens han dit, mantes vegades, moltes vegades, que no pensen acordar res amb nosaltres. Perquè fins i tot ens neguen la condició de nosaltres. No volen acordar res amb nosaltres perquè diu que nosaltres no existim. Si ens nega aquesta condició, si ens nega el nostre dret a decidir, és evident que ens haurem d'emparar en alguna altra cosa. I en què ens emparem? Ens emparem en els principis generals del dret. I en el dret internacional. I en la jurisprudència de la Cort Internacional de Justícia. I on ens emparem, en definitiva? Ens emparem en la democràcia. L'element fonamental que ens atorga força i que ens legitima no és tant el model d'estat, que és molt important, sinó sobretot el mètode que volem seguir per arribar-hi. I el mètode que volem seguir per prendre les decisions un cop ho siguem.
que és la democràcia. La nostra força és el mètode. Més tard o més d'hora, el conjunt dels nostres conciutadans, en el Principat de Catalunya o en el País Valencià, voldran exercir aquest dret a decidir el seu propi futur. Dependrà de les circumstàncies, d'acord, però aquest dret a decidir el nostre futur de forma col·lectiva i democràticament, acabarà resultant atractiu per circumstàncies econòmiques o socials o polítiques o de la mena que sigui, més tard o més d'hora pel conjunt de la nostra ciutadania. És evident que els nivells de consens dintre de les nostres societats són diferents. És evident que formem un àmbit nacional, jo n'estic segur. Allò més determinant en la conformació d'un àmbit nacional no és, però, ni la llengua, ni la cultura, ni la història. Allò més determinant en la conformació d'un àmbit nacional és la voluntat. La voluntat de ser-ho. Des del nostre punt de vista, des del punt de vista d'Esquerra Republicana i des del punt de vista de l'Oriol Junqueras, president d'Esquerra Republicana, és evident que l'àmbit nacional és un. Que l'àmbit nacional sigui un no vol dir necessàriament que l'estatalitat sigui sempre una. Encara que a nosaltres, probablement, d'alguna manera o altra, aquesta estatalitat ens agradaria compartir-la. El Principat de Catalunya, si té consens suficient per fer camí, l'ha de fer. L'ha de fer. I ningú em convencerà que això és dolent pel País Valencià. Això vol dir que la República Catalana oblidarà el conjunt de la nació? No, perquè una cosa és l'Estat i l'altra és el conjunt de la nació. I per tant, la República farà tot el possible per ajudar i per cuidar i posar de relleu els interessos comuns amb el conjunt del seu àmbit nacional. És més, amb el conjunt del seu àmbit nacional i amb el conjunt de la península Ibèrica i amb el conjunt d'Europa, amb tothom. I hi haurà molts elements que tindrem en comú. Molts. Que no són només la llengua, la cultura i la història, que són també el futur. I per tant la voluntat de ser alguna cosa en comú. Per què? Per què? Perquè en el món actual, i aquí lligo una altra vegada amb el principi de la meva intervenció, en el món actual, quin és el primer mercat productor de manufactures del planeta? Àsia. Àsia Oriental i Àsia Meridional. I quin és el primer mercat consumidor del planeta? Europa. I quin és el vector connector entre el primer mercat productor de manufactures del món i el primer mercat consumidor del món? El mar. I quins són els endolls entre aquest cable que comunica el primer mercat productor del món, de manufactures del món, que és Àsia, i el primer mercat consumidor, que és Europa? Aquest cable que els uneix, que és el mar, on té l'endoll? El port de València, i el port de Castelló, i el port de Tarragona, i el port de Barcelona. I hi ha molts elements que ens mancomunen també des d'un punt de les infraestructures que connecten aquests endolls entre ells. Un tren de mercaderies d'ample de via europeu que vagi del port de València o d'Alacant fins al cor d'Europa. I passarà prop de Barcelona, segur. I no travessarà mai el centre dels Pirineus, per molt que l'estat espanyol s'hi encaparri, perquè no podran pagar, perquè no poden pagar 60 quilòmetres de túnels. I encara que els poguessin pagar, no anirien enlloc, perquè França ja ha dit que mai farà la connexió pel centre dels Pirineus. Per tant, tindran un tren fantàstic amb 60 quilòmetres de túnels que portarà enlloc. Com un dia van tenir l'estació de Can Franc posada dalt de tot d'un cim del Pirineu, l'estació més gran de l'estat espanyol, buida. I mai no s'omplirà. Per tant, hi ha molts elements que ens mancomunen, no només de caràcter lingüístic, cultural i històric, sinó també de caràcter econòmic, de caràcter comercial, de la nostra projecció al món, de la nostra necessitat de lligar-nos amb el cor d'Europa. Perquè ens agradarà més o ens agradarà menys com és la Unió Europea en aquests moments, però el que és evident és que el nostre àmbit econòmic per excel·lència és Europa.
I si la Ford té futur o no té futur en el País Valencià i Almussafes en particular, dependrà en gran mesura de que aquestes infraestructures existeixin o no, i el que és evident és que dins del marc de l'estat espanyol probablement no hi seran, o gairebé amb tota seguretat no hi seran. Mentre que en canvi en una Catalunya independent és molt més fàcil que això sigui evident. I és molt més fàcil que això generi consensos dintre de la societat valenciana, encara que només sigui per la comparació. I a ningú li convé, i al País Valencià tampoc, o potser menys encara, a ningú li convé que qui ens representa en l'àmbit internacional sigui un estat que té el rècord mundial de suspensions de pagaments. L'estat espanyol és l'estat que ha suspès pagaments més vegades en la història de la humanitat, 14 vegades els últims 4 segles. A qui li convé que el seu representant a nivell internacional sigui un desastre com aquest? I a vosaltres us convé que qui us representa a nivell internacional i a nivell europeu sigui l'estat que té el rècord de violació de directives europees amb més de 400 expedients oberts per saltar-se directives europees? No, no ens convé. No ens convé. Aquests han de ser els nostres representants davant del món. Els que tenen el rècord de sancions per infraccions mediambientals a la Unió Europea, que és l'estat espanyol. Un estat que 22 anys després continua sense aplicar la directiva de depuració d'aigües i que està davant del Tribunal Europeu per seguir incomplint aquesta, com altres 399 directives, o més de 400. Vosaltres voleu que qui us representi a nivell internacional i qui sigui el gestor dels vostres recursos, dels vostres impostos, de les vostres infraestructures, sigui l'estat que encapçala l'índex de la misèria de la Unió Europea. L'estat espanyol encapçala l'índex de la misèria de la Unió Europea. Si algú dubta, Google. El sumatori d'atur i dèficit públic, que això s'anomena l'índex de la misèria, més alt de tota la Unió Europea, és el de l'estat espanyol. Més que Grècia? Sí, molt més. No, sí. No, sí. Punt. Molt més. Sí? De filologia segur que en tenen al matí. Sí, molt més. De fet, un 50% més. Més que Xipre? Sí, més que Xipre. Més que Portugal? Sí, més que Portugal. Més que Bulgària? Sí, més que Bulgària. I més que Letònia? Sí, més que Letònia. Durant molt de temps, aquestes evidències han pogut quedar més o menys dissimulades en el marc d'una economia especulativa que ens enganyava a tots o a quasi tots. Però ara, davant de la realitat, quan la crisi fa evident quina és la realitat i fins i tot els ulls que menys volen veure no els hi queda altre remei que mirar-la fit a fit, directament als ulls, la crisi esdevé el millor escenari per fer entendre la realitat dels nostres conciutadans. I el fet de continuar posant el nostre futur en mans de l'estat espanyol és un luxe, sempre ha estat un luxe. És un luxe que ara no ens podem permetre. I el dia a dia ho demostra. I els nivells d'atur al País Valencià ho demostren. I el nivell d'asfíxia financera de les administracions públiques al País Valencià ho demostren. Allò que durant molt de temps hem preferit no veure, cada vegada és més inevitable que ho veiem. El nostre discurs és un discurs que és beneficiós per la immensa majoria de la societat valenciana. Empresaris i aturats, autònoms i treballadors, estudiants i jubilats. I és precisament el fet que podem adreçar un discurs a la immensa majoria de la societat valenciana el que ha de ser el motiu de la nostra esperança. Perquè la nostra esperança passa per la construcció de majories socials i polítiques que només són possibles amb un discurs adreçat a la majoria d'una societat. Doncs aquest és el nostre repte. I aquest repte l'assumim i el continuarem assumint
amb tot l'orgull i amb totes les nostres capacitats, i el voldrem compartir amb tothom que estigui disposat a explicar amb la mateixa claretat quina és la realitat i quins són els millors camins per superar-la. I sens dubte el millor de tots és la democràcia, és el dret a decidir i és el dret a decidir el nostre propi futur i disposar de les millors eines possibles, que són les eines d'un estat. Moltes gràcies.